Ella és la Serena Bione, una artista de circ italiana que es va instal·lar a Catalunya per amor. Amb el temps, ha anat variant de modalitats, des de les cordes, cintes i quadres aeris, fins a una combinació de dansa amb el muntatge d'aquesta estructura. El que m'agrada més és la perxa xinesa. M'he inventat l'estructura autoportant de perxa xinesa. L'espectacle va néixer després d'una llarga investigació. Vam estar com un any d'investigació amb l'estructura i amb la música, perquè el bo de l'espectacle és que tot va acompanyada d'una música original de Lluís i sense que ella no té el mateix volum tot. Constantment van innovant la música i els moviments. L'artista afirma que és un espectacle viu i això és el que fa que arribi al cor al públic. Però el bo és mantenir l'escena, sigui davant d'una persona, sigui davant de mil. Òbviament, l'energia que t'arriba d'un públic de mil persones que està amb tu és indescriptible. I la inspiració, bàsicament, eren els seus moviments i buscar sempre un fil conductor, que hi ha una melodia que és, bàsicament, el fil conductor de tot l'espectacle. L'espectacle es va estrenar l'agost de 2014 a França i des d'aleshores han actuat a Itàlia, Alemanya, França i Espanya.